las paraules per a la ropa que se senten en aquest moment tan especial. Sisplau, demanem a tots els jugadors, a tot el parc, a tota la plantilla en general, a tot el que les coses seran les moltes que faci falta. I en René, s'ha quedat aquí perquè li sap greu que abans ha trencat el protocol i s'ha quedat aquí donant exemple al primer. Molt bé, René, tots els companys.